el que volem traslladar a l'opinió pública és la nostra preocupació pel moment que viu el transport públic. Hi ha hagut un debat que s'ha saldat en aquest cas amb la congelació de les tarifes al voltant del transport públic. Tots sabem que aquesta congelació té una relació molt directa amb l'any electoral. Nosaltres creiem que les tarifes no només s'han de congelar, sinó que han de tendir a la baixa. Com que amb el mateix debat s'han introduït altres elements en relació al deute de la companyia o en relació al futur del transport, ens ha semblat que és un bon moment per alertar la ciutadania sobre tres qüestions fonamentals. Primera, el dèficit que té la companyia de transports, la tendència serà a que continuï augmentant. Perquè en realitat no es posa cap mesura que no vagi lligada amb la retallada de salaris als treballadors i a les treballadores, no es posa cap altra mesura per tal de poder doncs, reduir aquest dèficit. I és en aquest sentit, en el sentit que venim clamant des de fa temps, perquè una empresa pública ens digui quin és l'organigrama directiu que té. En aquest moment no sabem quan són l'alta direcció de transports de Barcelona. I volem conèixer quants directius hi ha, què fan i sobretot quin sou és el que tenen. Fonamentalment per una cosa, per saber si tots estem posant la mateixa esforç en reduir aquest deute que tenim a sobre la taula. A més d'això, el que ens comporta és que tinguem la sensació de que hi ha serveis com el bus turístic. El bus turístic és un referent a nivell d'Europa. Doncs el bus turístic, que és una de les joies de la corona d'aquesta companyia, està patint també aquesta manca d'inversió. I escolteu, no, ho deia abans, tampoc fa falta ser molt llest. Si nosaltres tenim en l'any 2014 uns nivells d'ocupació turística i hotelera i el que no és hotelera també, com és possible que l'empresa pública que gestiona el bus turístic hagi perdut viatgers? Què es pretén amb això? Què s'intenta amb això? Traspassar un operador privat el que nosaltres no som capaços de fer, i no som capaços de fer potser perquè no invertim el que tenim que invertir. Qualitat. En aquells moments la qualitat està en perill. Quan parlem que tenim entre 80 i 100 autobusos menys cada dia fent les rutes de la ciutat de Barcelona, és evident doncs, que hi ha una sobrecàrrega amb els autobusos que estan funcionant. Per tant, hi ha molts inconvenients pels passatgers que han d'anar amb autobusos més plens, que han d'esperar més temps per que arribi un altre autobús, i això té una repercussió directa sobre la pròpia situació dels empleats de transports i fonamentalment dels conductors i de les conductores. En aquest sentit, si veiem què ha passat amb els acords que hi havia i els incompliments que hem tingut, doncs es podem adonar quina és la situació que hi ha a l'empresa. En el convenio 2010-2012, l'empresa, hay un convenio pactado y firmado en el cual dice que se compromete a mantener los puestos de trabajo y a mantener el servicio en la calle. No solo eso, sino que a día de hoy tenemos en la calle 180 servicios de conductores menos, con lo cual conlleva unos 80 coches en hora punta menos y el asentismo, unos niveles de un 10-11% de asentismo de trabajadores. En pocas palabras, estamos hablando de que, por regla general, en las cocheras, cuando una persona se pone mala y no va y tiene que sacar un servicio, como no tiene gente, no sale el servicio a la calle. Por lo cual está provocando a los conductores una crispación y un estrés que está provocando que la gente coja las bajas. Esto nos puede llevar a una situación de conflicto por el mal servicio percibido por la ciudadanía y una tensión de los conductores. Se puede agravar más y el tiempo que estamos ahora, de aquí a Navidad, se puede agravar mucho más. Podemos llegar hasta el 13% de asentismo. Tampoco falta ser un matemàtic il·lustrat per entendre de que si tenim un quadrant amb majors descansos, tenim un absentisme en aquest nivell i no hi ha contractació, al final això el que està posant a sobre del mapa de la ciutat de Barcelona són menys autobusos i un pitjor servei. La proximitat, l'autobús de barri, per nosaltres és un element clau. I per tant la nova xarxa no pot impedir que els autobusos s'apropin
als ciutadans i a les ciutadanes a través del barri. I en aquest sentit, doncs, volem situar de manera clara la necessitat d'actualització de la flota. Segurament, doncs, que no estan amagant, però que un dels problemes que és la pròpia flota, només cal veure l'envelliment de la flota. Des del 2009 fins al 2013 l'edat dels autobusos ha crescut de manera molt important, i això és el que genera també sovint problemes a l'hora de poder tenir tots els autobusos al dia, perquè en aquests moments, doncs, hi ha autobusos aturats a les cotxeres, fins i tot amb problemes de recanvis per poder fer el propi manteniment als autobusos. Nosaltres volem situar també de manera clara i nítida que anem amb un procés amb el que, si ningú no posa remei, hi haurà un augment de la conflictivitat al si de l'empresa. I en aquest sentit seria bo que les autoritats prenguessin bona nota del moment amb el que estem i de la necessitat, doncs, d'arbitrar mesures que jo crec que passen fonamentalment per la gestió de la companyia, eficient, transparent, una gestió, doncs, que ens permeti visualitzar un futur des del punt de vista de el servei als ciutadans i des del punt de vista de la pròpia gestió dels recursos humans al si de l'empresa.